I l'Assemblea de Joves com actua en aquell moment? Bueno, l'Assemblea de Joves, com ja ha dit el Ramon, el primer que vam fer és avisar a tothom de s'està desallotjant, vine a fer suport. Llavors, en aquell mateix moment es va fer concentració fins que els Mossos van marxar i al vespre es va convocar una manifestació que va ser, bueno, em sembla que hi havia 200-300 persones i que va tenir molt èxit. Tot fruit d'això, del treball, del teixit social que es va néixer a partir de l'ocupació. Quantes persones van identificar en aquell moment? En el judici som 4. I en aquell moment van identificar 3. 3 persones d'aquí Cardedeu. En aquell moment van ser, jo diria que van ser dels primers que vam arribar allà. I clar, tal com va arribar, doncs, una gent es va dirigir cap a nosaltres i es va identificar aleatòriament, sense preguntar què fèiem allà, ni res, directament doncs, agafen una miqueta el primer que arriba. No? En aquest cas va ser una mica així. És a dir, que podríem... Penseu que els Mossos d'Esquadra van portar malament, bueno, van gestionar malament el desallotjament de Torre Sevilla? Sí, sí, evidentment sí. Vull dir, els Mossos arriben i identifiquen a 3 persones que evidentment no tenien res a veure ni amb l'Assemblea de Joves ni amb l'ocupació de Torre Sevilla. Simplement jo també penso que és una mica cap de turcs, vull dir, el Ramon se'l coneix, ha estat a la traca, se sap una mica doncs, que està en el teixit associatiu d'aquest poble. I vull dir, és evident que tenen un control de les persones que es mou i no es mou. Ho hem vist amb els fitxers policials que ens han donat a través dels judicis i de l'expedient. I és una evidència que hi ha certes persones que estan com molt més vigilades que d'altres, no? I evidentment aquí es va veure claríssim a qui van anar a buscar i a qui no, en aquest sentit. És claríssim. I esteu dient que van identificar 3, però d'imputats són 4. Aquest quart? Aquest quart era una persona que en aquell moment es va fer responsable de l'ocupació, estava participant d'ella, de certes activitats que es feien, ell era responsable i ell va decidir en aquell moment doncs, agafar una certa responsabilitat davant de l'ocupació i per això són 4. De totes maneres, en tot el llarg del curs de l'ocupació hi ha més d'una identificació, no només hi ha aquestes 4 persones, van identificar més persones, simplement aquestes persones el jutge ha decidit no imputar-les. El motiu se sap? No. Bueno, ara dintre poc ja arribarà el judici, perquè aquí a Catalunya l'ocupació està considerat un delicte. Quan serà aquest judici? El judici el tenim el 14 de desembre, o sigui d'aquí un mes justet, a les 12 hores als jutjats de Granollers. Uh-huh. És la convocatòria que ens han fet arribar. I com a Assemblea de Joves, com esteu portant aquest judici? Perquè, com has dit, un membre de l'Assemblea es va identificar com responsable de l'ocupació. Com s'està portant això? Bé, ara des de l'Assemblea de Joves estem començant a engegar una campanya antirepressiva i política. La primera fase, que és des d'ara fins que hi hagi el judici, és una mica de difusió del cas, de defensa de l'ocupació i defensa d'aquestes 4 persones. A partir de que hi hagi el judici i la sentència, ja es veurà doncs, com es continua aquesta campanya. Aquesta primera fase parteix de, doncs, això, de cartells, de llibrets informatius, d'octavetes, de xerrades... Bueno, volem tornar a recuperar les banderoles que vam fer quan vam ocupar Torre Sevilla, que era Cardedeu amb l'ocupació, i em sembla que una mica el fet és aquest, és sobretot arribar a tothom, fer participar la gent, que la gent s'adhereixi a la campanya de suport i sobretot això, intentar buscar pues, una difusió bestial del cas, perquè evidentment considerem injust, bueno, ja ho hem dit, no ens cansarem de dir-ho. I quina és la sentència que es demana o que tindran aquestes 4 persones imputades en el judici? Jo com a imputat, és una cosa que tinc bastant clara, la sentència és de 6 mesos de pena multa a raó de 20 euros diaris. Això què significa? Que per cada persona són 3.600 euros per cada un dels 4 imputats, vull dir que en total sumen uns 14.000 euros, i si no es paga aquesta quantitat, com que és una pena multa, s'ha d'ingressar a presó 3 mesos, que és la meitat de la pena multa. És si no pagues aquests 20 euros diaris, perquè 2 dies que no pagues aquests 20 euros diaris, que en total són uns 3.600, tens un dia de presó, i això fa un total de 3 mesos. La sanció és una pena multa, no estem acostumats a les penes aquestes de 2 anys, si no acumules més de 2 anys, no pots entrar a presó, sinó que és una cosa diferent, és la sanció de pena multa, que no és una sanció estrictament econòmica ni de presó, sinó que és com una mena de barreja entre les dues sancions aquestes. Uh-huh. Penseu, bueno, ja està clar, però podríeu dir més concretament per què penseu que és injust aquest judici? Sí, clar, jo com a afectat directament, no? Jo segons la lògica del sistema, és evident que si ells contemplen l'ocupació, el Codi Penal contempla l'ocupació, anomenada usurpació en el seu llenguatge, com a un delicte,
és lògic que si tu per ells fas un delicte tinguis un judici, no? Reacció, causa, efecte, no? Nosaltres creiem que és injust una miqueta en el sentit de que havent passat tant de temps de l'ocupació, havent ja declarat els tres imputats aquests identificats aleatòriament, havent deixat clar la nostra posició en el secretari del jutge, perquè vam declarar fa uns 2 anys llargs, i en principi ens pensàvem més això, no? Que com que ens havíem identificat aleatòriament i tal, que tampoc aniria més. Tenim clar que era un projecte que no va causar problemes a l'entorn de Cardedeu ni amb els veïns, al contrari, tenim la complicitat d'ells. I veient que la propietat s'ha retirat de l'acusació particular, no hi ha acusació particular, la que hi ha ara només és l'acusació del fiscal, doncs clar, veiem també que fins i tot per la mateixa propietat doncs ja està, és un tema que estava solucionat, no? Va haver-hi aquest projecte, es va acabar, el van desallotjar i havia passat, no? La justícia també va lenta i una cosa que va passar fa 4 anys ara han pagat les conseqüències, no? Clar, nosaltres veiem també la situació actual on hi ha casos de corrupció, on la crisi està fent el que està fent, on els bancs fan el que fan, on hi ha gent que surt impune de delictes de conseqüències molt més dures, que s'ataqui directament amb premeditació cap a un col·lectiu d'un poble com Cardedeu, amb persones identificades aleatòriament, i tal, i es vagi per ells així indiscriminadament, doncs, bueno, et fa veure una miqueta com està muntat el sistema, no? Va anar per 4 xavalillos, en comptes de per anar realment a pels poderosos, que són, jo penso, els que fan més mal, els que no paguen cap mena de conseqüència per les seves accions, i clar, que és més fàcil atacar el dèbil, no? I una cosa que va passar fa 4 anys, que va acabar, com va acabar, doncs bueno, ara et trobes les conseqüències directes, amb una sanció que nosaltres creiem totalment desmesurada, amb gent que no estava implicada directament en el projecte, sinó agafats a dit. La justícia d'això, per mi, és si més no qüestionable. No? Sí, de fet, des de l'Assemblea de Joves creiem que, bueno, ja ho hem dit, creiem que l'ocupació és totalment legítima i és una eina de lluita clau per trencar amb el sistema actual que només fa que imposar relacions injustes, relacions desiguals, i creiem que fets com l'ocupació són totalment legítims i creiem que s'han de continuar fent. Evidentment, això comporta repressió, però per canviar les coses és una cosa que hem d'assumir i assumirem. I a lo millor algunes persones que ens estan veient ara mateix estan pensant en una ocupació d'entrar a una casa i viure allà indefinidament, no? Però l'Assemblea de Joves es relaciona amb aquest tipus d'ocupació? Quins tipus d'ocupació hi ha? Clar, evidentment hi ha diferents tipus d'ocupacions. Hi ha l'ocupació a nivell de centre social, que és la que nosaltres hem practicat, que és ocupar un espai per donar-hi un ús social, un ús pels moviments socials del poble, un ús per col·lectius, un ús per entitats, per realitzar activitats lúdiques, culturals, per fomentar l'alliberament nacional, per fomentar tot el tema de la lluita contra el patriarcat, i històries d'aquestes, així, més a nivell social. Després hi ha les ocupacions que reivindiquen el dret de l'habitatge. Evidentment, l'Assemblea de Joves amb això està totalment d'acord, no ho practica, però en cas que hi hagi espais buits que no s'estan utilitzant i gent que manca d'un habitatge propi, doncs per què no ha de poder utilitzar un espai buit que ningú està utilitzant i en ell ni manca, no? De fet, es diu que l'habitatge és un dret, però estem veient claríssimament que no és així. I, bueno, també una de les preguntes seria com s'assumirà aquest judici? Vull dir, aquesta sentència com s'assumirà? Clar, això ara per ara tampoc ho podem saber i tampoc ho podem dir fiablement perquè no sabem com anirà. Vull dir, depenent de quina sentència surti d'aquest judici, doncs es tirarà cap a un camí o cap a un altre. Evidentment, si la sentència és absolutòria, creiem que serà pel nostre treball perquè ho haurem fet bé, però si la sentència és de condemna, doncs s'haurà de valorar amb les 4 persones que estan imputades doncs què volen fer a partir d'ara, no? Vull dir, això no depèn tant de l'Assemblea de Joves, sinó de les 4 persones imputades i del seu context que tinguin en aquest moment. Evidentment, com s'afrontarà la sentència, doncs ja ho veurem. Uh-huh. I l'Assemblea de Joves té algun acte o campanya ja preparat ja per dintre poc? O? Sí, de fet, aquesta setmana començaran a sortir cartells, començarem a fer, bueno, s'està movent tot el tema de web, tot el tema d'adhesions, contacte amb entitats a nivell de Cardedeu, s'està plantejant una xerrada sobre entorn a l'ocupació amb diferents espais ocupats, com per exemple Can Vies de Sants, que porten 11 anys ocupats i que han guanyat més d'un judici.
amb advocats experts en el tema d'ocupació, amb, bueno, amb imputats i gent de l'Assemblea de Joves, i una mica estem tirant per aquesta via. El dia que hi hagi el judici també convocarem una concentració davant dels jutjats i, bueno, de moment ara per ara és el que tenim, però s'està buscant això, fer la difusió a nivell de xapes, de pancartes, de, bueno, tot això. Després del desallotjament de Torre Sevilla, l'Assemblea de Joves es va dirigir cap al casino, si no m'equivoco. Per què no hi ha un judici també sobre el casino? Vale. Hi ha el judici, és a dir, tot procés judicial comença amb una fase instructiva, que és on el jutge, doncs, fa la investigació, fa les identificacions que ell creu corresponents i fa anar a declarar, com bé ha dit el Ramon, quan ell va anar a declarar fa 2 anys era la fase instructiva. Un cop s'acaba la fase instructiva, hi ha la fase penal. La fase penal és quan hi ha el judici. A nivell del casino, ara mateix s'ha acabat la fase instructiva, però estem pendents de data de judici. És a dir, a nivell de l'ocupació del casino també hi haurà un judici tard o d'hora. I també l'assumirà l'Assemblea de Joves. Sí. Bé, vull dir, a nivell de defensa política l'assumirà l'Assemblea de Joves juntament amb la gestora del casino, que és qui ara porta l'espai i qui és l'encarregat de fer la seva defensa. Però, evidentment, l'Assemblea de Joves hi donarem totalment suport. Doncs, molt bé, fins aquí l'entrevista. Agraïm que hàgiu vingut aquí al plató de TVJ Cardedeu a explicar-nos què és això del judici que esteu portant a terme, i esperem que tingueu sort i que al final d'això no vagi a més. Doncs fins aquí l'entrevista i esperem veure-us en els propers programes.